Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Jo, Sant Pere, bisbe de Roma, com a primer papa del cristianisme, guardià de les claus del cel i patró d'aquest petit poble del Baix Montseny, us he d'informar que després de molts anys puc certificar que s'ha produït un miracle. Tot va començar la setmana passada, quan la brigada municipal va posar una tanca de fusta als camps de la Riera. I inesperadament, passat el cap de setmana, els brètols no l'han destrossada. Miracle! La barana continua allà intacta. Al·leluia! Descreguts de tot el món, veniu a Vilamajor en peregrinació per veure la barana sencera, que s'hi alci un gran estendard. Al·leluia! Alguns descreguts deien que només duraria 6 o 7 hores. Alguns agosarats van aventurar que no passaria la nit. Doncs ha passat tot el cap de setmana i està intacta. Els brètols no l'han saquejada. Al·leluia! Al·leluia, germans! Al·leluia! No, sí, jo la vaig veure, el dilluns vaig passar per allà, i la vaig veure, estava intacta. Sí, un miracle, la barana hi és. Que ho sàpiga tothom, hi ha un miracle al Baix Montseny. Sí, un miracle, la barana és allà, sencera. Jo també l'he vista. Estic emocionat, no tinc paraules. Un miracle, sens dubte. De moment això és tot per avui. Ens podeu seguir les 24 hores a higienihierro.cat. Us mantindrem informats. Al·leluia!